Aquesta atleta no era una jove, era una nina. No ens equivoquem. Aquesta atleta, el que li va passar, no era una agressió, era una violació. I, per favor, no banalitzem en cap moment els temes de sexualitat d'aquestes atletes. Perquè feim massa que estan dins aquest món. No. Vostè és un poc la lloca de tot això. Perquè la Conselleria de Benestar Social del Govern és un poc la lloca de lo que penja a cada illa. La llei de Consells Insulars, que l'article 36 diu clarament, i jo crec que és aquí on han fallat, clarament. Diu l'article 36, tècniques de control, de que mos coneixem tots, de que això no estava controlat. Vale, diu, el govern de la comunitat autònoma exercirà la supervisió de l'actuació dels Consells Insulars, exercirà la supervisió dels Consells Insulars en la gestió de les competències transferides i podrà proposar al Parlament si escau l'adopció de mesures que es considerin necessàries. I era el seu punt següent, és dir, mesures necessàries. Quines mesures necessàries han fet degut a aquesta llei a lo llarg d'aquests darrers 15 anys, 16 anys, i que se sàpiguen almenys públicament d'una forma que tothom pogués dir avui no, és que n'hi ha 24 mesures que hem adoptat i que s'han canviat al llarg d'aquest temps. El punt B diu, dins el primer trimestre de cada any, i això no és menor, el Consell Insular trametrà al govern de la comunitat autònoma una memòria sobre la gestió de les competències transferides, que inclourà els nivells i la qualitat de les funcions i dels serveis prestats. La primera pregunta és, la memòria de l'any 2018, que la va rebre dins el primer trimestre del 2019, advertia de totes aquestes qüestions? Els responsables dels centres, per la informació que tenim, fins i tot, quan s'escapa, saben el carrer i el número on van. El carrer i el número on van. Què fan, idò? És dir, si sabem que ara s'escapa o avui sortirà, va a aquest carrer i a aquest número, què feim? Aquest mateix dia, no el dia següent. Per què persisteix aquest problema, si el sabem? I ho diuen gent que està dins l'administració. No crec que aquest sigui el seu concepte de tutela. Jo no sé si ha d'emitir vostè. El que sé que qualcú ha d'emitir. Però no tenc tan clar si és polític o tècnic. No ho tenc tan clar. No ho tenc tan clar. Però qualcú ha d'assumir la responsabilitat. Fallen els protocols. I hi ha hagut de ser, perquè tot això ho xerram, que és la clau d'aquesta història, ningú ho ha dit encara, perquè aquesta nina va denunciar el fet. Aquest pic va denunciar aquest fet. Si no avui, no seríem aquí, senyors. La qual això agafa una transcendència espectacular de responsabilitat política de tots, perquè hem estat tots els governs, o la majoria, i que ha hagut de ser la víctima la que realment denuncia aquest fet. I és ben cert que el que hauríem d'aniquilar són els abusadors, els maltractadors. I si realment se coneixen homes, dones, coneguts o no coneguts, si els sàpiga els ha de treure al mig. Ara aquesta reunió que han tingut, aquesta reunió que va passar l'altre dia, policies, fiscals i jutges, quantes n'hi ha hagudes aquests darrers 5 anys d'aquestes reunions? Quantes n'hi ha hagudes? I si realment en aquestes reunions, a aquestes persones els hi toca fer aquesta feina, vostè podria dir si és conscient que se fa aquesta feina o també els hi fan falta recursos. I jo el que m'agradaria dels grups que doneu suport al govern, que no caigueu en l'autocomplaença. Jo crec que heu de ser més crítics amb aquesta situació, bastant més crítics, i no donen pàtina de normalitat a aquesta qüestió, perquè això no arriba al 0,5% de la societat, el qual no és normal, i ho podem realment tear. Però hem de tear des de l'unió de tots els partits polítics. Aquest tema, si ha de ser per guanyar un vot, qui el guanyi qui vulgui. Perquè al final hi ha molta gent que no coneix aquestes persones i quan veu això per la televisió, per diari, ja no xerra dels seus familiars, es rompen. No nosaltres que aquí puguem teatralitzar o fer de paparazzos. El que passa a Mallorca passa a Eivissa o a Menorca, que també tenen competències. Però vostè sí que té una competència.
que és la responsabilitat del defensor del menor. El govern té aquesta competència. Aquest defensor del menor, en què ha posat en coneixement aquests darrers 5 anys d'aquest assumpte. Per això nosaltres hem demanat la seva compareixença, perquè volem parlar-li d'aquests assumptes, si realment ha detectat coses, si va dir o no. I així sabrem si tot hauran fet les feines. A cap, senyor president, és evident, jo no he entrat massa al Consell, però és evident que a l'IMAS li falten 2 bs.